palplantada i esperant. No servirà de res. Els llocs canvien amb la nit. Soc al mig d'un llarguíssim passadís fosc i amb corrent d'aire. No tindré sort. I si en tinc no sé què faré. He de defensar-me, he de revenjar-me. Massa cervesa. Ve de la cervesa aquesta sensació de no i no i no i un no que no para. Un no que balla dintre meu, no sé ben bé des de... Des de quan? Jo era dolenta. Em castigaven. No tenien més remei. Exaltava les altres criatures i sí, sabia com jugar, com dominar, com utilitzar les altres criatures. Aquelles pobres dones m'havien de castigar. Em treien de classe. Em treien al passadís. Llarg, en penombra, solitari, silenciós. Anys i anys al passadís. Era jo qui havia triat el passadís. S'escoltaven els minuts, les hores. Al passadís no s'escoltava res. S'escoltaven els anys. Anys. I anys. I anys. Anys al passadís. He de defensar-me. Si ho hagués aconseguit, però... pagarà. Per culpa seva tot s'ha tornat confús. No tindré sort, no servirà de res. La trobaré. Primer, trobar-la i revenjar-me després. No ho sé. Per culpa seva tot s'ha tornat confús. M'espera? Amb el tabac? Potser tornar, doncs. I les nenes m'importen. He mentit, he anat mentint. I ell se n'ha donat, m'importen. Ell s'havia ficat al cap tindre fills i ara les tinc i sentir-les parlar, per exemple, sentir-les parlar. Perdre-les. No ho sé. Què he fet? Què ha fet? Amb quin dret? Com s'atreveix? Ho ha fet. És igual, és igual. És igual. Potser tornaré. Encara... Potser tornaré a casa. Abans he d'acabar aquesta història. Podria tornar si no fos que abans ho he d'acabar i que no ho acabaré. Que no servirà de res estar-me aquí palplantada i esperant. Només podria tornar a trobar la manera si la trobés. El passadís. Ets massa dolenta. L'has feta bona aquesta vegada. No n'hi ha per tant. Només un cap malalt podria. I vaig pagar. Ah, sí, vaig pagar. Sortint al passadís. Anys d'avorriment al passadís. Per què m'ha vingut a buscar després d'anys? Ha vingut a agredir-me al passadís i... Si tot és fosc i silenci, no, em trobo malament, l'aire de la nit, respiro fort. Potser l'aire fresc m'arribarà a l'estómac i ofegarà el no al passadís. Sovint hi havia corrent d'aire.
corrent d'aire, l'única cosa que si de cas venia pel passadís. Però aquí, a més de l'aire, puc esperar que de sobte apareixen els fars. Els fars m'enceguen girar pel revolt i encarar-se amb el no i el no i el no. Nàusea, ràbia, els fars plens de soroll. Que mesquins en la nit, que inunden de llum. Molt bé. Què es pensaven? Ací em teniu. La llum s'immobilitza, el soroll baixa de tot. Ha servit d'alguna cosa, doncs, esperar entre el fred i el mareig. Ací em teniu. Ara sí.